Octubre, novembre i desembre venen carregats de noves propostes culturals englobades en el camp del teatre, la música, la poesia i la dansa. Poeta i pintor cardedeuany Jordi Aligué serà el primer en pujar a l'escenari del Centre Cultural, amb llenguatges entrecreuats. Dins l'àmbit musical, el concert desconcertant de l'Orquestra de Cambra de l'Empordà, dirigida per Carles Coll, iniciarà la temporada de concerts el 26 de novembre. Amb motiu del 41è aniversari de l'agrupació sardanista, la Cobla Montgrins tocarà el 27 de novembre. La nova jove orquestra de Cardedeu, dirigida per Stanislav Stepanek, tocarà per primera vegada en públic els dies 10 i 11 de desembre. Stepanek, que va encetar la presentació dels actes musicals, es va mostrar molt il·lusionat de formar part d'aquest projecte amb joves músics de Cardedeu. L'orquestra compta amb la col·laboració de l'Escola de Música Lluís Cullell i la mateixa Escola de Música farà l'últim concert del 2011 amb el tradicional concert de Nadal dirigit per Cati Raimon. Les propostes teatrals també venen amb força i el 8 d'octubre Claret Clown recollirà somriures amb la teoria del riure 25 anys, dirigida i interpretada per Claret Papiol. Vitor Produccions i Pere Arquiller portaran el 15 d'octubre l'obra Primer Amor, de Samuel Beckett. Àlex Ferre, membre de la companyia de teatre local Esclacací Teatre, va dir que mai hi havia hagut tants grups de teatre a Cardedeu. Ferre va presentar l'obra de William Shakespeare, Tot va bé, si acaba bé, la qual ja van presentar el passat 13 d'agost a la Serreta. Segons Ferre, es van decantar per aquest text degut a que no és una de les obres més conegudes del famós escriptor. Els dies 28 i 29 d'octubre la portaran al Centre Cultural sota la direcció de Pep Duran. El 12 de novembre, Tirant el carro arriba a Cardedeu amb la comèdia dirigida per Jaume Bocís, Fes-me un petó, tonto. Pel que fa als espectacles de dansa, el director i ballarí Álvaro de la Peña va presentar el projecte Pobles en dansa, enguany a l'arriba de la tercera edició amb l'obra 6 milles. I els nens també tindran la seva oportunitat per poder anar al teatre. El 22 d'octubre, les bombolles d'en Pep Bou encetaran la programació infantil amb l'espectacle Clink. Els concerts familiars seran El món de la Irene, de Pep López, el 6 de novembre, i Gats, de la companyia La Tepa, el 4 de desembre. Dins del cicle Rialles, actuarà la companyia Xip-Xap amb el compte tradicional La cigala i la formiga, el 6 de novembre, i la companyia Marquelinha amb L'illa desconeguda, el dia 13 del mateix mes. Per últim, i degut a l'èxit de la temporada passada, es van presentar les òperes en directe. El 10 d'octubre serà el torn de Faust, de Charles Gounod, i el 27 de desembre, de La Lind de Chamonix, de Gaetano Dozzinetti. Poesia i música dialoguen, s'entrecreuen i s'enriqueixen. L'escenari, despullat, per a no disfressar la força de la música i les paraules. De fons, una pantalla amb imatges enregistrades de parets i terres. L'artista interdisciplinari Jordi Aligué va presentar un espectacle sense artificis, on la guitarra d'Arturo Blasco, el baix elèctric de Juan Pablo i la bateria de Jordi Castells es relacionen en complicitat amb els seus poemes. L'obra Llenguatges entrecreuats estava dividida en dues parts. Una primera part amb només poemes seus i una segona amb poemes seus i de l'autor Joan Pinó. Segons Aligué, el projecte va començar un dia totalment improvisat. No assagen mai perquè si ho fessin, diu, no fracassarien. Amb aquest repte el possible fracàs va recitar poemes com La granota, Manifestació passatgera o El meu desig per a tu, sempre parlant sobre la societat, l'anarquia, la creació o l'amor. El novembre del 2009, Aligué i el guitarrista Blasco van enregistrar en un CD aquest espectacle al taller d'escenografia dels germans Castells de Sant Agnès de Malanyanes.